ja s'ha donat el tret de sortida al 14è Congrés de les Joventuts Socialistes de Catalunya, que es celebra durant tot el cap de setmana a Mataró, sota el lema Energies renovades. El Congrés, que té lloc enmig d'un context d'enormes canvis en el panorama polític, econòmic i social, busca actualitzar les idees i propostes de les Joventuts Socialistes de Catalunya, adequant-les a la nova realitat de crisi econòmica. Bé, és un veritable honor poder presidir el Congrés de la Joventut Socialista de Catalunya. Penso que és una trobada molt important on tots els delegats i les delegades joves socialistes i que treballen des de l'esquerra social per millorar la societat doncs s'agrupen, queden, reuneixen, debateixen per intentar renovar les energies del que ha de ser el projecte socialista juvenil a Catalunya. Penso que és una fita molt maca, penso que és un objectiu a aconseguir que val la pena i esperem que aquest congrés obtingui aquests resultats tan desitjats pel conjunt de l'organització. Amb aquest objectiu, més de 200 joves delegats socialistes es concentren a Mataró per definir la nova acció política de les Joventuts Socialistes de Catalunya. A les 6 de la tarda han començat a arribar els participants del Congrés per acreditar-se i retrobar-se amb els companys de les diferents federacions socialistes del Principat. Entre tots marcaran la línia de treball a seguir els propers 3 anys. El Congrés ha començat amb la presentació de l'informe de credencials a càrrec de la secretària d'organització Aroa Arauzo, que ha aprofitat per acomiadar-se de les Joventuts Socialistes i agrair el suport rebut durant la seva gestió. Llevo muchos años de militancia ya, estos últimos al máximo nivel organizativo desde la Ejecutiva Nacional, que he podido compartir tanto con Raúl Marmellado y José Luis, que sé que estáis por aquí pero no os veo, como ahora con Javi y el resto de mis compañeros. Y no solo me voy de aquí más vieja, que también, ya lo veréis, sino que me marcho de aquí con más experiencias, algunas de ellas muy buenas, otras no tanto, pero os puedo asegurar que de todas he aprendido alguna lección importante. Todos los principios para cualquier equipo son complicados, se tienen que encajar las piezas, se tiene que hacer el equipo y esto solo se consigue trabajando. Pero el trabajo no ha sido el mío solo o ha sido solo el de esta ejecutiva. Ha sido de todos los granitos de arena que todos los que estáis aquí y los que faltamos porque no habéis podido venir, hemos puesto para que esta organización juvenil sea la organización juvenil más importante de Cataluña, para que sea algo más, para que sea nuestra casa.